Maria, aquests dies ja s'han començat a repartir els cartells de festa major i a la casa tenim totes les activitats ja a punt per començar aquesta festa que s'engega aquest cap de setmana, oi? Correcte. Tots i totes ja a casa heu d'haver rebut la programació juntament amb el regalet que hi va aquest any. Aquest cap de setmana ja arrenca la festa major. El dissabte podeu anar al teatre, al Teatre Rotundus, que ens faran una obra ben divertida. I el diumenge, aquí a la plaça de l'1 d'octubre, podeu anar al Cycling Day. En què consisteix aquesta activitat? És una activitat que es va posar en marxa per primera vegada l'any passat. Correcte, sí. L'any passat ens vam plantejar de fer aquesta activitat aquí a l'Espai 1 d'octubre, es van portar les bicicletes, es van omplir totes, va anar molt bé i aquest any ens hem plantejat tornar-la a fer perquè la gent sembla que està animada. El regalet del programa de Festa Major, sorpresa? Sorpresa ja no, perquè molts i moltes ja el teniu a casa. Sapigueu que és una idea de la Comissió de Festes i que l'hem tirat endavant perquè ells han insistit molt. Tornem al programa de Festa Major. El disseny és obra de l'Ajuntament Gibanil? Sí, correcte. Aquest que tinc ara aquí a les meves mans, els cartells i el programa, ha estat dissenyat per l'Ajuntament Juvenil. I aquí teniu totes les activitats i després a dintre també hi podeu trobar la butlleta per participar en la pubilla i l'hereu. I després hi teniu un punt de llibre amb totes les fires dels mercats artesans d'aquest any 2024. Quines activitats ens prepara aquesta Festa Major? Com sempre, tenim ja les estrelles de tota la vida, com la Font de Sant Patllari, tenim també el pregó, i després, noves d'aquest any, tenim de l'Ajuntament Juvenil Tira't amb la Tirolina, i després, des de la Comissió de Festes, s'ha apostat per un karaoke. Un dels actes més emblemàtics potser és el pregó de Festa Major. Aquest any amb qui s'ha encomanat? Aquest any seran dues dones molt conegudes aquí a la Vall de Camprodon, la Paquita de la Vila i la Núria de la Capellera, i ens fa especial il·lusió que aquest any les pregoneres siguin dones del món rural. Doncs ja només ens manca engrescar la ciutadania. Engresquem els camprodonins i camprodonines i tota la gent de la vall i de tot arreu que ens vulgui visitar aquests dies i que passi una molt bona festa major i bon Sant Patllari.